Traigo-vos per venir. La idea que tenim és, primer, que de presentar un llibre que s'ha interessat molt, que és aquest, que és un llibre d'autoria plural, que aquí en Marc ha vingut a presentar, i que la mateixa gent, o més o menys la mateixa gent, que ha fet possible aquest llibre, havia publicat fa 20 anys, el 2004, un altre que es deia Barcelona marca registrada i que era una reflexió sobre com estava tot canviant i com era la ciutat en aquest moment. Ara, després de 20 anys, les coses s'han canviat encara més i aquí el Marc es explicarà una mica les conclusions a les que han arribat, com és aquesta ciutat en la que vivim o més aviat mal vivim. I després d'aquesta reflexió una mica més general, parlarem d'un tema concret que és, ara es farà a final de l'agost d'octubre, es farà un d'aquests macroesdeveniments a què estem acostumades, que és la Copa Amèrica de Vela, que té una nova agressió a les veïnes, un nou motiu d'expulsió i de vendre encara més la ciutat, perquè tot això és una idea de vendre la ciutat com un producte. I la trobada o la xerrada es diu parlem d'un model, no? Un model, com és que, com era? No, ara no me'n recordo de moment. Barcelona en venda com reflexió sobre un model depredador. Jo sé que al llibre no els agrada, als autors del llibre no agrada això de parlar del model. Nosaltres no l'hem fet per fer controvèrsia, és només per posar-li un nom. No és cap... no tenim una idea clara de què és model o què no és, ja ens ho explicaran. I res més, ara continuarà explicant. El Marc ens explicarà com ha fet el llibre, la idea que tenien i tot això. I després la Marí, que és una companya de la plataforma de la Copa Amèrica, ens explicarà què és la Copa Amèrica i per què ens hem d'oposar. I què podem fer? Després parlarem, farem una mica de debat per veure com respondre col·lectivament a aquestes amenaces. O sigui que moltes gràcies i endavant. Bueno, estem en família. Avall. Bueno, llavors hem dit que el micro sí, no? Sí. Sí? Bueno, bon dia, jo sóc en Marc, vinc del barri de Sants, d'aquí del barri del costat, digues. I com molt bé deia, doncs vinc a intentar doncs, aquest llibre. El vam començar doncs, com una proposta de Virus Editorial de continuació d'aquest Barcelona marca registrada, que és un llibre coral i col·lectiu també que vam treure el 2004, no? Que és una mica el que ja ens acompanya, i doncs, és una mena d'actualització, o el que vol ser és una mena d'actualització de l'estat de la ciutat i sobretot de les relacions d'antagonisme entre les classes dominants i doncs, el que serien les classes resistents populars, obreres, i quina és la relació conflictiva entre aquestes classes 20 anys després d'aquell episodi. És un llibre col·lectiu, és un llibre també doncs, que surt des de baix, que és teòric i abstracte però que pretén sobretot ser una eina pràctica, no? I una eina... Ja que em posaré la rosa que si no després m'enrotllo mogollon i... Llavors, bàsicament el que vinc a fer avui és una mica de dibuix general d'un marc d'on estem a Barcelona el 2024 o com interpretem nosaltres que estem i quina és aquesta situació entre aquesta relació entre les classes dominants i l'antagonisme a la metròpolis Barcelona. Hi ha hagut un augment de la capacitat del capital d'acumular capital i poder, no? Quina és la capacitat de les xarxes de resistències? Doncs aquestes són una mica les preguntes que ens fèiem en un context, ja ho sabem, no cal repetir-ho, de crisis múltiples. No? Hem assistit fa poc a una pandèmia mundial, no? Que jo crec que és la pitjor crisi imaginable a nivell de posar en qüestió els cossos, no? De salut.
vivim una crisi ecològica permanent, vivim una crisi social que també s'extén doncs, cada vegada més, ho veiem amb els desnonaments que tenim que afrontar cada dia als nostres barris, sobretot en els cossos de la gent migrant no? i dels cossos racialitzats. Vivim també, per tant, una crisi de reproducció general. El capitalisme ja no pot reproduir-se a si mateix no? i, per tant, ja es desresponsabilitza també de la força de treball. Penseu que el pacte fordista era justament poder garantir que els cossos dels treballadors i treballadores poguessin sobreviure i poder tornar a la fàbrica l'endemà per seguir produint. Doncs ara el capital ja no es preocupa ni per això. Ja i és igual, és indiferent. I aquí està doncs, els Uber, aquí estan els Glovo, no? aquí estan tots els serveis aquests de plataforma que han sofisticat, diguéssim, els mecanismes d'explotació dels cossos i del territori de la ciutat de Barcelona, en aquest cas concret. En aquests moments de crisis múltiples, ja us dic que el nostre anàlisi no és gaire optimista, però estem en el moment que estem, no estem en el moment de... Doncs, ojalà poguéssim radiografiar un moment de los mundos de Yupi, de qué bien estamos, però no és així, i ho sabem molt bé perquè ho patim cada dia. Totes aquestes crisis que posen de manifest? Doncs el que posen de manifest sempre totes les crisis, que estem en un moment de reestructuració del capital. Què vol dir un moment de reestructuració del capital? Doncs un moment en què les classes dominants han de canviar les maneres com extreuen valor, com expropien el valor del propi territori i de la pròpia gent treballadora. Això és el que és una reestructuració del capital. Com s'extreu valor i sobrevalor i plusvalor del territori, del sistema productiu i de la gent que tenim la desgràcia de viure sota el seu jou, el seu domini. I què passa en aquests moments? Pues que estem en un moment d'interregne. Per mi, és el que Isabel Stengel sempre parla, no? que estem en un moment de les alternatives infernals. Què vol dir alternatives infernals? Pues, què estàs, amb Ucrània o amb Rússia? Pues, amb ningú, no? No? I t'obliguen a posicionar-te. No? Però t'obliguen a posicionar-te en una cosa que és el menys pitjor, no? el menys dolent, no? quan en realitat no tens per què caure en aquestes dicotomies. Per tant, període d'alternatives infernals i període també, per mi, d'un interregne reaccionari. En els períodes de reestructuració el que apareix és la reacció. I molts moviments també socials d'avui, per mi, neixen d'aquest ímpetu de reacció i per tant són reaccionaris. Val? I això ho veiem en molts àmbits. No posaré exemples perquè avui la xerrada no va d'això. Aquest és el panorama. No? I el llibre doncs, una mica el que fa és intentar capbussar-se en els últims 20 anys des del Barcelona Marca Registrada i veure quines són les formes en les que ha canviat el capital i com aquests mecanismes d'extracció de valor del territori que estàvem al·ludint doncs, també s'han sofisticat i refinat molt més. I per tant, d'això el que volem és extreure una lliçó de com els moviments podem respondre no? a aquests embats, a aquests sistemes de perfeccionament dels mecanismes d'extracció de valor i de plusvàlua i de sofisticació de l'explotació. Sabeu quin és el millor resum de la situació actual del territori de la societat catalana? Dos xifres, 18 i 8. Sabeu què són els 18 i 8? Què són? Què ho saps? És el número de persones i de porcs. Com saps? Ah, perquè... Ah, i això ho diem? Pensava que no, eh? Pues sí. El 2022 eren, el 2022 eren 15 i 8. Ara ho he hagut d'actualitzar i és 18 i 8. Per què? Perquè 18 milions de turistes que ens visiten cada any i a Catalunya som 8 milions de porcs, no? Que doblem pràcticament el nombre de porcs de qualsevol regió de la resta de l'estat espanyol, no? 8 milions de porcs. La merda que genera això doncs ens assenyala com el país de les merdes per excel·lència, no? Entre doncs, tots els turistes que visiten i defequen a tots els lavabos de tots els hotels de luxe i de tots els resorts i de tots els spas,
amb sumant doncs, la merda que generen tots aquests 8 milions de porcs amb els sacrificis i amb tota la maquinària i entramat que suposen, doncs crec que no hi ha millor situació, millor resum de la situació actual que aquesta. El llibre, doncs, passa, fa una anàlisi justament d'aquesta refinament de la dominació i dels seus mecanismes, i ho fa perquè fixeu-vos que el capitalisme neoliberal, o diguem-li com vulguem, com li vulguem dir, el que genera és una mica de, ja, com un mirall invertit de la crítica. És a dir, el que fa molta gràcia, fa 20 anys nosaltres podíem articular una crítica al sistema, no? Al model, l'anomenat model Barcelona, al model de desenvolupament territorial, i la crítica era doncs, més o menys bandejada com van, doncs, per insignificat, no? Segurament. Tot i que, per exemple, amb el Fòrum 2004 doncs sí que es va aconseguir que fos allò un autèntic fracàs, no? I una veritable vergonya per l'àmbit internacional, tot i que sí que van aconseguir, per exemple, doncs, colonitzar una part del litoral important de la costa barcelonina, no? Per exemple, creant el barri de Diagonal Mar, que com sabeu és un dels barris amb més renda per càpita de tota la ciutat, no? Per tant, tampoc és un fracàs absolut. En tot cas, fixeu-vos que en aquell moment el que podia ser rebutjat per una crítica insignificant, en aquell moment, ara mateix, la mateixa crítica que estem fent aquí, que segurament farem des de la plataforma de la Copa Amèrica a l'Avent, ells se'n van a glòria, no? Ara veiem en els diaris, en els titulars, les mateixes crítiques que nosaltres podem fer d'extractivisme, de depredació del territori, ells no tenen vergonya en els seus fòrums empresarials i en les seves portades i capçaleres mediàtiques en vanagloriar-se del mateix. Per això parlo d'un mirall invertit, no? Nosaltres podem articular la crítica i el que per nosaltres és totalment nociu, dolent i negatiu, per ells és totalment positiu, encomiable i ho poden i fins i tot ho reivindiquen, no? A què hem assistit aquest cap de setmana? A una convenció mundial de trobada del McDonald's, no? Del McMuerte, no? Els han fet un concert privat, no sé si ho sabeu, ja han fet un concert privat al Palau Sant Jordi. Han tallat tot Montjuïc perquè els senyors congressistes poguessin passejar-se per allà. McDonald's els ha pagat a tots els treballadors el viatge i l'estància i tot, no? Què ens diran la premsa burgesa? Ens dirà, oh, han aportat no sé quants milions d'euros a la ciutat, han aportat, no? I en aquest miserabilisme d'extracció és en el que estem instal·lades des de fa més de 20 anys, m'atreviria a dir. És el mecanisme essencial de la ciutat. En aquests anys que hem passat d'una ciutat fàbrica al que s'anomenava en el postfordisme la ciutat empresa. I ara, en aquest perfeccionament, parlem de metròpoli, empresa, no? Perquè l'extensió d'aquest dispositiu, d'aquesta forma managerial d'organització, s'ha extès més enllà de les fronteres naturals com el Llobregat, el Besòs i Collserola. No? Va molt més enllà el hinterland barceloní des de fa molts, molts i molts anys. Per tant, ja assistim, i aquí ho apunto com una hipòtesi, al que hem anomenat, o podem anomenar, ciutat-plataforma. Val? Després, llançaré la hipòtesi, si voleu, doncs, si tenim temps la discutim o parlem una mica de si estem d'acord o no, o si és productiu discutir-ho o no. Va, anem a veure quatre trets molt ràpids de què caracteritza el desenvolupament del capitalisme neoliberal i per què no podem parlar d'un model, sinó més aviat d'un impuls, no? Diu, d'un impuls extractiu. Podem estar d'acord en que Barcelona ha realitzat un viratge de reconversió industrial. Jo sempre combato molt el tema de dir no, ara ens hem terciaritzat. Bueno, perdoneu, el turisme què és si no és una indústria? El turisme és una indústria, no? No és un servei. El turisme és una indústria. És una activitat econòmica. No és una indústria? No, indústria és el que es produeix en una fàbrica. Ah, sí? Discutamos, ¿no? ¿Cuáles son los países industrializados los que quieren? Discutamos, ¿no? Conceptualmente, porque es interesante, ¿no? Que, o sea, industria es todo lo que pasa en una fábrica. Y entonces, por ejemplo, las minas de coltán, que alimentan el ciclo, la cadena productiva
de los móviles forman parte del sector industrial o del sector minero del primario, ¿no? ¿Sería? La mina es extractivismo. Donde produce las baterías, las teléfonos, eso es... No, es que los países donde extraen las materias primas no están industrializados, simplemente se extraen, se explotan las baterías primas. Pero participan de la cadena global de valor. Pero una cosa es una cosa, hay que distinguir, no todo. Sí. Vale. Pero el turismo, para mí, tiene un comportamiento, puede tener un comportamiento industrial. ¿Per què? Perquè hi ha uns empresaris que inverteixen sobre el territori, n'extreuen valor de la força de treball de les persones i la diferència és que no estan tancats en una fàbrica, sinó que és una fàbrica a l'aire lliure. I per tant, els nostres barris són els escenaris d'aquestes empreses. En mi interpretació, eh? Llama-la metàfora. Jo te la, tot, et dono una raó totalment. Sí, i podem jugar, però això és la poesia. Sí. Es que si no, por eso es que tuercen los think tanks y la derecha palabras y terminan diciendo que fascistas somos los que protestamos. Y no es eso. O sea, fascismo tiene que ver con el supremacismo y esto. Entonces cada palabra tiene su contexto. Vale. Bueno, no vamos a entretenernos en eso, creo. O sea, yo te doy la razón, ¿eh? Simplemente lo cuestionaba porque me parece que se da, es posa més l'accent amb els consumidors que amb els productors, amb la demanda que amb l'oferta. I és important centrar-se en l'oferta, perquè els culpables de l'explotació i del sistema de l'extensió de la indústria, per mi, turística, són l'oferta, són els productors, no els consumidors. Val? Simplement ho faig servir per això. Però estic d'acord amb la companya. Què caracteritza aquest nou ordre mundial en què fixeu-vos que la globalització com a forma d'articulació també està en crisi, també està qüestionada, no? I a mi em sembla interessant també, el que és important veure és també com... és veure com aquest model segurament anirà cap a pitjor, no? Anirà cap a formes més refinades encara de control, com per exemple podem veure a Xina, no? És a dir que dintre d'aquestes alternatives infernals que parlava abans, no hi ha una fora del capitalisme, i aquest és un problema, no? És un dels problemes. Però fixeu-vos que el capitalisme sempre necessita una fora, sempre necessita un enemic extern, val? Llavors, com organitza la requisa el capitalisme? Doncs amb aquestes cadenes globals de valor, amb l'especialització funcional, organitza aquestes cadenes de producció global interconnectades, gairebé cada cop més sincronitzades, més coordinades, ha canviat d'alguna manera la forma, ha reestructurat les formes d'inversió del capital, no? Creant els fons d'inversió, amb això ha generat nuclis i col·lectius d'inversió que funcionen i operen a nivell global i per tant tenen una operativitat millor, segueix funcionant aquesta superexplotació de la reproducció ampliada del capital, de l'ecosistema, del coneixement, la indústria farmacèutica, la indústria immobiliària, la indústria tecnològica, la indústria turística. I si us hi fixeu, aquest funcionament es basa sobretot en el que després ens explicarà dels macroesdeveniments. No? Barcelona s'ha basat molt en aquests esquers de la inversió, que són els macroesdeveniments, que són mecanismes, dispositius de mobilització, tant de capital com de persones. No? I l'últim macroesdeveniment que tenim la desgràcia de patir és la Copa Amèrica. D'acord? Fins aquí jo crec que no he explicat res nou. Fins aquí és el que el Comandament Social barceloní porta fent doncs en els darrers 50 anys, per no anar-nos més lluny, perquè la dinàmica de macroesdeveniments, ja ho sabeu, ve de molt abans, ve de les exposicions universals de finals del segle XIX, ve de la segona exposició universal del 1929. Tots aquests esdeveniments han generat també després bombolles financeres. La financiarització i les bombolles immobiliàries no són una cosa nova, no són una cosa d'ara. Són una cosa que porten cents d'anys produint-se.
No? És veritat que cada cop són més globals i per tant cada cop tenen una potencialitat major d'explotar, però porten molts anys produint-se. El Renaixement, les obres d'art del Renaixement, poden ser una forma de financiarització. Val? Els grans edificis, com per exemple la Pedrera, la Sagrada Família, el Modernisme, és una forma de financiarització. I és una forma de financiarització que congela el valor, el sobrevalor de tot el cicle industrial que culminaria no, del taylorisme al fordisme. Per tant, tot això no és nou. El que jo sí que us pregunto, no, és que per mi la distinció, i si no ho discutim, és l'acceleració. No? Tot els mecanismes, la tecnologia, els dispositius, internet, els mecanismes com el blockchain, per exemple, el que fan és accelerar, no, encara més, tots aquests mecanismes tradicionals d'extracció de la plusvàlua anant en el circuit de distribució. Perquè aquí, no, estem parlant sobretot que ara jo crec que el paper clau està en la circulació del capital. És allà on es realitza aquest plusvalor. Per tant, fins ara, no, també el desenvolupament geogràfic desigual, és a dir, jugar amb la sobreinversió d'unes zones que genera gentrificació i amb la degradació d'unes altres zones, no, amb aquesta dialèctica amb el que juga el mode de producció. Però fins aquí, repeteixo, tot és el mateix, no? És part d'aquesta, nosaltres ho hem anomenat com una màquina sense maquinista, no? És a dir, una via que tu, no, per el propi impuls, funciona, però que d'alguna manera no hi ha ningú pensant en aquest model, sinó que és simplement aquesta ànsia d'extreure sobrevalor, d'acumular capital, a través d'aquests dispositius, és el que ens fa en aquesta màquina sense maquinista. Què és el que és diferent? I amb això acabo, amb llançant també unes preguntes pel debat. La qüestió del capital, del que podem anomenar, no sé, el nom també, sí, els noms són molt importants. Jo l'anomeno capitalisme de plataforma, d'acord? Després, si voleu, discutim si ens agrada o no. Per què ho anomeno capitalisme de plataforma? Suposo que heu llegit a parlar sobre el que alguns autors o autores defineixen com aquesta millor coordinació i sincronització de les formes tecnològiques del capital. Val? Això d'on ve? Un dels economistes neoliberals més llestos, que era Hayek, no? Sempre feia una analogia, una metàfora, no? Un autèntic cabron, eh? O sigui, el pitjor enemic potser que tenen les classes populars. Hayek deia que l'economia, no, funcionava com un ordinador molt abans de que s'inventessin els ordinadors. Què vol dir funcionar com un ordinador? Com un llibre de comptabilitat informatitzat que et registra tots els moviments de compra-venda, d'oferta i demanda, i que per tant el capitalisme era el millor sistema que ell podia imaginar de sincronització i cooperació de la població. No? Per ell, el capitalisme era un sistema ordenat i perfecte, espontani, de cooperació i de coordinació dels preus, primer. No? I què són els preus? L'interès que hi ha darrere dels productes. No? El registre de la voluntat de demanda que generen els productes. Què passa que amb la digitalització, si us hi fixeu, no? Abans ho parlàvem, no, dels TPUs, amb la digitalització, què ha passat? Doncs que d'alguna manera s'ha complert, s'ha realitzat el somni o el deliri mercantil de Hayek, no? I dels que pensen com ells. És a dir, el que Marx anomenava subjecte automàtic del capital, ara és més real que mai. El capitalisme funciona sol. Aquesta oferta i demanda, aquesta anticipació del consum i aquesta anticipació del desig de la gent, no? Aquesta colonització del que la gent vol perquè l'algoritme li diu, no? Perquè nosaltres assenyalem les nostres prediccions també amb els nostres dispositius que han aconseguit que tots portem a sobre, no? I que tots registrem cada un dels nostres moviments, per mi això és el nou. I per mi, quan ho ha assenyalat també molta gent, això genera un nou àmbit
primer de polarització, és a dir, de, a nivell global, una explotació brutal de determinats tipus de cossos, especialment del, del sud global, i per l'altra banda, doncs, la societat del rendiment, no? Al estar permanentment connectades, al estar permanentment generant valor, al estar permanentment, i això doncs, genera la societat de la fatiga, no? També alguns han teoritzat. Per tant, el que veiem amb el capitalisme de plataforma és com si, no? Sempre diuen que la plataforma és com un centre comercial digital. Doncs el centre comercial digital ara ha tornat a fer-se analògic. I per mi, lo infernal, lo distòpic, és que segurament tots els nostres moviments, anticipant-se a la demanda, no? Són capaços de generar cicles virtuosos d'acumulació de capital, anticipant-se a la nostra demanda. No sé si ho he explicat gaire bé, no sé si m'he fet entendre gaire bé, però el que genera això és d'alguna manera una capacitat major, una sofisticació dels mecanismes d'extracció de captura de valor i, per tant, s'estan convertint la ciutat en una plataforma de plataformes, no? En una... on una ciutat plena de dispositius, que els dispositius el que assenyalen és el que van a consumir. I per tant, els productors s'anticipen aquesta demanda i poden evitar així les crisis de sobreacumulació, que és el que caracteritza el capitalisme fordista, i per tant, ajustar la producció a aquesta demanda futura que nosaltres li estem dient a través dels algoritmes. Per tant, l'única cosa que podem fer davant d'aquesta sofisticació d'aquests mecanismes, doncs, a banda de cortocircuitar, és segurament autoorganitzar-nos millor, generar aliances àmplies, que és un moment segurament complicat, ja ho deia, on domina segurament presumiblement la reacció, i el que s'hauria, jo crec, de fer, tot i que no soc gaire amic de donar receptes ni de dir el que s'ha de fer, però seria doncs, intentar autoorganitzar-nos en els territoris, generar equipaments col·lectius i projectes doncs, que puguin satisfer les nostres necessitats, sobretot de producció i de reproducció social, i fer-ho tàcticament fins que estratègicament siguem capaços de ser més fortes i poder plantar cara doncs, a aquesta màquina sense maquinista, que és la Barcelona Metròpoli Impresa, que segueixen amb la mateixa cantarella de sempre, no, macroestaviments, ara amb la Copa Amèrica. Bien, hola, soy Marie y vengo a presentarles un poco de la Copa América. También soy vecina del Raval y milito en la asamblea de Raval Rebel y por ahí he llegado. Entonces, un poco para presentarles lo que es la Copa América, necesitamos explicar qué es la Copa América en sí, porque ha habido una narrativa que viene del ayuntamiento y de las redes que tratan de pintarlo como un neto positivo para la ciudad, pero una vez presentemos todo esto, podemos ver que no es esto. La Copa América es una competición de deporte de barco de vela, que están tratando de comparar muchas veces con unas olimpiadas o con un mundial de fútbol, que no me voy a meter a debatir porque esos tampoco son beneficiosos, pero para contrastarlo, estos no son equipos de países, sino que son equipos privados, en este caso cuatro multimillonarios y otros dos que tal vez no son igual de ricos, pero también son bastante ricos. Y comenzó por un reto de la Marina del Reino Unido, o sea, a mediados del siglo XIX se les ocurrió hacer una competencia y invitaron a otros equipos de vela a participar. Pero no es que comenzó porque tiene unas grandes raíces históricas de competición y de deporte, sino que fue un poco un capricho que viene de un poder mundial, en este caso el Reino Unido a mediados del siglo XIX, para poder un poco armar más alianzas. En este caso, van a celebrar la Copa América número 37 en Barcelona,
va a estar sucediendo del 22 de agosto al 27 de octubre. Y solo participan 6 equipos. Entonces también muchas veces creo que se trata de poner como que es una competencia súper mundial, donde más podrían competir la gente que compite de vela si no fuera la Copa América, cuando la realidad es que probablemente no estén compitiendo en la Copa América. Los 6 equipos son Emirates, Team New Zealand, Ineos Britannia, Alinghi Red Bull Racing, que es de Suiza, Luna Rosa Prada Pirelli, que es de Italia, American Magic New York Yacht Club y Orient Express Racing Team. Como inclusive los nombres del equipo tienen directamente los nombres de las compañías y de sus patrocinadores, entonces creo que eso está muy claro, la concepción elitista de esta competencia. Entonces, ¿quién va a decidir que la Copa América se debería celebrar en Barcelona? Fueron bastantes personas, en este caso la Generalitat, el Ayuntamiento, el Consorcio de Turismo, el Puerto, la Agencia de Captaciones e Inversiones de Barcelona y asociado además con Barcelona Global, que aquí entran empresas como compañías como Agbank, Grupo Godó, CaixaBank, DAM. Y se les dieron muchos compromisos a nivel como estatal y también de la ciudad para incentivarlos a participar en esto. Entonces, algunos de los beneficios que están recibiendo estas empresas por participar e invertir en esto son permisos de trabajo y visados para sus trabajadores temporales que necesitan para este proyecto, importaciones sin IVA, licencias para uso del espacio en toda la ciudad y otras ciudades, porque no es solo Barcelona que va a estar afectada, sino que también, como en Sitges, también van a haber eventos. Bases para los equipos y fondos privados de los cuales van a poder tirar. Creo que la pregunta como principal es ¿por qué se ha hecho esto? Porque históricamente este no ha sido un evento que da mucho beneficio a la ciudad que lo acoge. Valencia quedó 400 millones de euros en deuda de este particular evento. En Nueva Zelanda fueron 94 millones de euros de deuda que no se recuperaron. Y por esta razón, muchos de los lugares que ya habían acogido este evento dijeron que no, que por favor lo saben ni lo volvieran a ver al momento de quién lo quiere volver a hacer, fue como, nosotros no. Pero Barcelona brincó un poco para tomar esta oportunidad, que se puede tal vez también tomar en cuenta el contexto de que han habido ciertas pérdidas en el crecimiento de Barcelona, como la expansión del aeropuerto o el Heritage, que la Copa América se presenta en un momento de pues no pudimos hacer todos estos otros horribles proyectos, pero podemos hacer este, que creo que nos ha ido a poder seguir un poco la línea de por qué el interés, al menos, a pesar de que era como muy claramente, al menos en cuanto a inversión pública, no es algo que podamos esperar que se va a recuperar. También se dice que pues vamos a hacer crecer más el turismo, va a ser un boom económico, va a ser un boom de trabajo y para la gente que vive en Barcelona. Sin embargo, pues ahorita les voy a explicar un poco los 5 ejes o principales ejes que todo nos va a afectar más bien a las personas que vivimos en Barcelona. Y creo que estas excusas que dijeron de que va a ser un boom turístico, algo que creo que ya ni se quiere tener aquí, va a ser un boom económico, la pregunta es ¿para quién? Y va a dar trabajo, y también es una pregunta de ¿para quién? O inclusive ¿va a dar trabajo? Porque puede ser que ni siquiera sea cierto. Un poco para contrastar también con las Olimpiadas, realmente, yo, igual que a las Olimpiadas se le plantó mucha cara, tenía como ciertos argumentos, no necesariamente a su favor, pero que se usaron a su favor, como pues que es un evento público en el cual participan todo el mundo, equipos globales, pero reitero, la Copa América no es una competencia global, es una competencia privada por gente que quiere invertir millones de dinero
en un equipo de vela, en unas embarcaciones muy específicas y que quieren competir, no como para promover el deporte y estas cosas que se usan para estos eventos de, bueno, todo el mundo juega fútbol, o es inspirador para el niño que juega en la calle, tanto como para los que están ahorita aprendiendo a jugar. No es un evento global, o sea, no es algo que se siente a través de todo el mundo, es para unas personas muy específicas y eso es lo que están tratando de convencernos, como todo el mundo ama andar en vela, o sea, bien, no sé. Empezando por poder. Yo he venido el día de aquí. O sea, y nada en contra de andar, o sea, que cuando sí es una costumbre, creo que sí, aquí pues se ha hablado de que en Cataluña hay una cultura de vela, pero creo que se puede diferenciar completamente de cualquier cultura deportiva popular de esta cultura deportiva de macroeventos, quién va a participar en esto, y no es lo mismo, o sea, son dos círculos completamente separados. Entonces, entrando un poquito a las afectaciones, primero económicas, quiero dejar muy claro que una de las cosas que se dejó explícitamente marcado es que los beneficios que saque la Copa América, el 50% al menos de momento, van a ser para los organizadores. No es que ni siquiera hay prioridad para primero recuperar el dinero público invertido. Si se hacen 2 euros, 1 euro es para el dinero público y 1 euro es para el organizador que invirtió su dinero privado. Además de esto, pues podemos esperar que va a haber una masificación durante meses, más de la que ya se vive en Barcelona, y ahí vamos a entrar un poquito más en cómo eso nos afecta a nivel de habitache, a nivel de vivienda y a nivel ambiental. Y también quiero recalcar que ha habido se ha hecho de una manera muy poco transparente. Para este tipo de eventos, por lo general, se tiene que dar reportes de cuál va a ser el impacto ambiental, cuál va a ser el impacto económico, cuáles son las medidas urbanísticas que se están tomando para prevenir cierto riesgo y para prevenir cierto daño. Y al día de hoy esto no ha pasado. Nosotros hemos tenido, parte de la plataforma, reuniones con técnicos del distrito, porque no es como que nos dejan ir mucho más allá, y siempre un poco la respuesta es como vamos a ver si les conseguimos un reporte, cuando al final estas son cosas que por ley deberían de estar presentando para el público y a los cuales tenemos derecho de tener acceso a esta información, pero totalmente se han lavado las manos, no han tenido una comunicación transparente ni continua con los vecinos, de Barcelona en general, pero particularmente en la Barceloneta, no es que ha habido un diálogo, ni mucho menos. Fue más como una sorpresa, no una sorpresa, pero de repente vino esto como ya casi que armado. O sea, la gente, el ayuntamiento, todos estos grupos decidieron acoger la Copa América en como tiempo récord, pudieron tomar esta decisión. Cuando necesitamos que se organicen para alguna ley o para algo así, puede tomar 2 años, pero cuando tienen que decidir si quieren hacer un evento como la Copa América de Vela, lo van a hacer en unos meses, sin decirnos nada, diciéndonos ya aquí está todo el resultado, nos vemos en la Copa América. Y al final tienen como objetivo, creo que va muy en línea de esto, no tienen como objetivo promover el deporte, tienen como objetivo promover a Barcelona como una ciudad turística, para que vengan los turistas, para generar consumo, y para captar inversores externos, que no son necesariamente de la ciudad. En cuanto a vivienda, creo que pues, todos vivimos en la problemática de la vivienda, que aquí sabemos cuánto han subido los precios de alquiler en Barcelona, y la Copa América lo que hace es colaborar a un problema, porque por ejemplo empuja a que sigan empujando los alquileres de temporada. Estos son alquileres que van entre 30 días y 11 meses, quedan totalmente por fuera de la nueva ley del alquiler, entonces no se pueden regular de momento, y no son Airbnbs, entonces no se necesita una licencia para poner que tu piso sea un alquiler de temporada. Y con esto puedes jugar con los precios, puedes subirle el precio al inquilino cada 11 meses, y puedes seguir sacando
a todos los vecinos que en verdad viven en la ciudad. Entonces aquí vemos cómo los barrios pueden perder sus redes intercomunitarias, intergeneracionales, pierden su identidad porque también se llenan de personas que vienen de paso, que no quieren arraigarse en la ciudad, no quieren necesariamente hacer una conexión con la ciudad, sino que vienen solo a consumir la ciudad. Además se vive una persecución y una presión inmobiliaria de parte de los vecinos que tal vez viven en una finca que no es tu hábitat de temporada, pero que se quiere hacer que sea vivienda de temporada, porque al final hay mucho menos protección para un inquilino que esté viviendo en una de estas fincas. Se han visto anuncios en diferentes portales, por ejemplo en Idealista, que yo sé que no es como un punto de referencia necesariamente, pero sí que se puede ver cierta realidad ahí, y hay pisos de hasta 4.000 euros con, y la razón de que están los precios es porque dicen va a poder ver la Copa América desde tu piso. Entonces son unos pisos como de lujo, con vista a los instrumentos y vista al mar, con precios totalmente inasequibles y completamente ridículos, la verdad, y que no están pensados para las personas que vivimos aquí. En cuanto a las repercusiones ambientales, creo que aquí es donde la Copa América se trata más de lavar las manos, porque hace mucho énfasis en la idea de que es una competencia de vela, que las embarcaciones de vela no utilizan el mismo tipo de gasolina, todo esto. Sin embargo, estamos en sequía y yo creo que una cosa que no han resaltado por gusto es que para limpiar las embarcaciones por día van a utilizar más o menos 5.000 litros de agua. Para ponerse en contexto, lo que nos están pidiendo que consumamos a las vecinas de Barcelona por semana es 90 litros. Para todo lo que necesitas hacer, para bañarte, comer, cocinar, lavar la ropa. Pero si este barco utiliza 5.000 litros de agua al día, pues no importa. También eso va muy ligado con que los hoteles tampoco tienen esta expectativa de bajar su consumo de agua. Entonces los 2.5 millones de visitantes que podamos esperar que vengan por la Copa América tampoco es que van a tener mucha preocupación de su propio consumo. ¿De nosotros o...? No, de visitantes. 2.5 millones se anticipan. Más de los que ya vienen. Sí. O sea, adicionales a los millones que normalmente vienen en verano a Barcelona. Y eso es sin contar los 4.000 voluntarios que van a traer y que un poco utilizaron para lavarse las manos de dar trabajo, que vamos a entrar también en eso. Un equipo, porque sé que le hicieron mucho ruido a que iban a utilizar desalinadora, es solo un equipo el que de momento está usando una desalinadora de agua. Que las desaladoras tienen... Son graves también. Las desaladoras te dejan un residuo que manda la red marina, residuos salinos, y además tiene un consumo muy alto de energía, o sea que lo ponen como una solución, pero no lo es. Exacto, o sea, como tampoco es que quisiéramos que los seis equipos lo utilizaran, pero eso son como las cositas que nos están tratando de decir, como pues sí estamos haciendo esto, y es como ok, pero esto también está mal. La desalinadora no es una alternativa ecológica. Que sean botes de vela no es una alternativa porque no te dicen de que a ese bote de vela lo tienen que seguir otros botes que no son de vela y que también van a estar utilizando combustible. Entonces, esto también vuelve a lo que lo están haciendo de una manera muy poco transparente, ¿no? Poder llamarle marketing, poder llamarle propaganda, pero al final del día también es como totalmente falso, de cierta manera, pues una idea que no es la realidad. Entrando un poco a los 2.5 millones de visitantes adicionales, con esto aquí podemos esperar pues, un colapso en el transporte público, más de lo que ya se vive en verano, una dificultad de acceso para acceso a servicios de emergencia, un mayor uso de transporte privado, porque tampoco está con esa misma costumbre según para qué y como es en diferentes ciudades, va a requerir como un transporte de no solo personas, sino de equipamientos de vuelta. Y, o sea, al final del día, perdón, me perdí un poquito, y al final del día
también es una creación de transportes adicionales que está pensado para, por ejemplo, en la zona VIP, los clientes, bueno, los visitantes como de más alta gama que se van a estar quedando en estos pisos de 4.000 euros, se les va a dar muchos acomodamientos para, ya sea eso, un transporte privado, en coche, pero no van a andar en el metro colapsado, eso se los puedo asegurar. Y por último, bueno, no por último, pero entrando un poquito a, siguiendo un poco con esto de lo ambiental, creo que también muchas veces se ha hablado de, voy a entrar a hablar lo del trabajo. La Copa América hizo, un llamamiento, una convocatoria para contratar, en este caso, pues, trabajadores que ellos dijeron que iba a ser con contrato permanente, a pesar de que la Copa América tiene una fecha de caducidad, o sea, acaba el 27 de octubre. Entonces, esta oferta de contrato permanente indefinido ya comienza a chirrear un poquito, porque es como, pues, ¿cómo va a pasar eso? Y ya se hicieron convocatorias a través de Barcelona Activa, algunas compañeras de la plataforma participaron, estuvieron en la convocatoria y pudieron ver cómo básicamente era como un mercado laboral donde estos inversores de la Copa América tenían a todo este talento y a todas estas personas de Barcelona pidiendo un trabajo. Y al final lo que hicieron fue no contratar a nadie y usar pasar esto a personas que querían contratar a voluntarios. Entonces, este contrato indefinido no es que se hizo un contrato temporal, es que ni siquiera existió una oferta laboral en ningún momento para las personas que vienen aquí. Al día de hoy creo que todavía se pueden apuntar la gente para hacer el voluntariado en la Copa América. Tienen diferentes turnos, tienen diferentes grupos, pero no va a repercutir, no le va a dar la estabilidad ni siquiera por un trabajo de verano a alguien aquí en Barcelona. Entonces, un poco para esa, les pinto la imagen de lo que es la Copa América, y quiero también hablar un poco de lo que estamos haciendo como plataforma. La Copa América pasa en un par de meses. A este punto, nuestro objetivo no es detener esta Copa América. Sabemos de que no es algo que se va a lograr. Sin embargo, lo que sí queremos es dejar claro que le estamos plantando cara que Barcelona no está ok con, tener esta Copa. Y queremos que ni se les ocurra tratar de decir que la próxima Copa América va a ser aquí de vuelta. Porque creo que tenemos que hacer mucho ruido, tenemos que estar organizadas. Una de las narrativas que ellos están usando, porque están haciendo como una charla al mes aprox, como para presentar en la antigua fábrica de la Estrella, para presentar como los pros de la Copa América y, según ellos, presentar todo el proceso desde un lado, claramente. Y una de las cosas que han dicho es como no hay oposición, a todo el mundo le encanta la Copa América. La gente está súper emocionada porque hay mucha cultura de vela en Barcelona y va a ser maravilloso. Y esto, como, o sea, me consta porque estoy en una plataforma que se llama Plataforma No Copa América, que no es cierto. Y eso es lo que queremos, pues, dejar como muy claro para que no se repita. Y al final, para este punto, un poco de reducción de daños, ¿no? De cara a la ciudad, que se vea que este modelo no es sostenible. Entonces, como plataforma, hemos estado reuniéndonos desde más o menos el verano pasado, entonces ya casi por un año. Hicimos la primera rueda de prensa el 10 de octubre de 2023, además en el Passage Marítimo, si me equivoco, que se está remodelando, o se estaba remodelando en esos tiempos para la Copa América. Y se hizo también una jornada de reflexión y de debate donde entramos en conversación con, por ejemplo, activistas que habían estado en contra de los Juegos Olímpicos del 92, vino gente que había estado en Valencia, que también había vivido la Copa América en su momento y también había actuado en contra. Ahora estamos haciendo esta jornada de charlas durante todo mayo, abril, todo mayo, un poquito de junio. Vamos a ir a los diferentes barrios. La próxima es el 19, creo, en el Gòtic, y el 25 en el Raval. Y
Puede ser que vean las pegatinas alrededor de la ciudad, se está tratando de encarcelar, se está tratando de hacer pintadas, y estamos intentando un poco solo expandir el mensaje de que hay que decirle que no a la Copa América y que esto no es el modelo de Barcelona que queremos seguir. Al final estos macroeventos no son para la ciudad. Barcelona lleva mucho tiempo tratando de ser como la marca Barcelona, Barcelona Boutique, todo esto que está pensado no para vivir aquí, sino para venir a consumir, para venir a consumir e irte y dejar un poco las consecuencias por detrás. Y esa es un poco la presentación. ¿Hay alguna duda o comentario? Y esto no llega al resto, pero antes que se me olvide, el martes hay un desahucio de una compañera del sindicato de yogateras, que el sindicato de yogateras también está participando en la plataforma, así que voy a hacer un acto, una publicidad de que el 16 de abril, 9:30 de la mañana, en Carrer del Carmen 106, hay un desahucio porque, por si acaso, se pueden pasar para ir un poco a plantar cara. Es de un gran tenedor. Y ahora, sí, ya puedo. A ver si hacemos preguntas. ¿Hay preguntas por aquí? Sí. Tanto a... Sí. ¿Cuánto? Sí, falta, porque tampoco somos muchos. Para el... Cuando mencionaste lo del encuentro de McDonald's aquí en la ciudad de Barcelona, y que hay que mencionar también que McDonald's es de las empresas que apoya al gobierno sionista israelí. Por lo cual, también es un motivo adicional y decisorio para nuestro rechazo. De hecho, hubo una protesta frente a McDonald's, al McDonald's que está en Paseo de Gracia. Esto, unido a también, como dijo la compañera, de Salos Ischiari, hay que recordar que Magallanes 33, aquí en el barrio, un fondo buitre, un ruso que está haciendo todo lo posible, incluso con matones, después de expulsar a los desinfluencias que se han cortado la luz, han tapado desagües para que se eliminara de mierda la casa, les han cortado el portal, los han repuesto, han golpeado con la licencia de los mozos de Escuadra. Ya me he ido a ver que no se les hiciera nada a los matones. Esto requiere nuestra acción de protesta, porque además hay que sumar a ello, porque el enemigo es el mismo, es el enemigo común que anda pisoteando, creando el crecimiento del fascismo, también torciendo la memoria y la mente de niños, incluso chavales, que aquí en el barrio y en Sanz, el vecino, han protagonizado ataques en grupo, en manada, contra mujeres y chicos trans. De hecho, hoy hay una manifestación en Plaza Universidad a las 6 de la tarde. Entonces, volviendo a que nuestra acción de protesta debe ser grande para que sea efectiva, todos los movimientos sociales, no es suficiente que cada movimiento, el de la Copa América, el de Baters o quien sea, se dedique y se concentre solo en la problemática que les preocupa en primera mano. Cuando alguno de los movimientos sociales llama a la calle, todos debemos ir para que sea efectivo y nos hagan caso. De otra manera, son cuatro gatas cada vez y no hacemos caso. Eso para reflexionar y para que hagamos. Gracias. Mi pregunta es si
sí, mientras esté la Copa América se van a hacer cosas de jugar. Sí, de momento estamos como todavía. Acabamos de coordinar las charlas, pero sé que el próximo paso va a ser coordinar acciones para la inauguración, durante, porque sí que creemos que es importante, especialmente porque la Copa América es como el tercer evento deportivo con más cobertura de prensa. Entonces creemos que es importante como ser visible en la protesta para que no puedan solo decir no hay nada en verdad, todo esto se quedó por detrás. Entonces sí que se está planeando, todavía no tiene esos calendarios, pero estamos atentos a la. Sí, yo volia, o sea, un poco reafirmando lo que decía la compañera y luego también la llamada de encontrar la Copa América. Sí, yo creo que es importante, aquestes mobilitzacions, aquestes aliances no generen el dia. Llavors jo crec que hem d'aprofitar justament aquests moments de debilitat també dels propis moviments. La gent que, no, que portem construint projectes estables als barris, generalment els diferents moviments durant també aquests darrers 20 anys, doncs segurament el que hem de fer és generar aquesta acumulació de forces, generar espais de trobada, generar moments també de visibilitat forta com pugui ser la Copa Amèrica. Tu deies que les Olimpiades no van generar, aparentment, no van generar cap protesta. Molt reduïda. De Copa Amèrica, protestes són molt reduïdes. Ara ho anava a dir. Sí. Hi van haver protestes, no? Hi van haver protestes. Però va ser, era un moment, els 92, que era molt complicat. Barcelona, a nivell de moviments socials, era un desert. Era un desert. Hi havia, a més, és un moment molt similar al d'ara. Veníem d'un moment, d'un cicle polític, en què la transició havia cooptat a les resistències del moviment veïnal, s'havia integrat en els mecanismes municipals, no? Havia cuidat el carrer. Als anys 90, els feixistes ens fotien pallisses a totes les resistències, a totes les subjectivitats dissidents, a totes les formes de vida alternatives, ens fotien pallisses dia al dia. O sigui, havíem de respondre amb el cos i amb un moment de debilitat que és bastant similar al d'ara, però jo crec que ara estem millor que llavors a nivell de poder de mobilització i de contestació. I mira que estem malament. Per tant, el 92, i que va ser a partir del 86 que va ser candidatura olímpica, la ciutat va canviar com un mitjó, hi ha un abans i un després, i les resistències vam ser incapaces de respondre, i per tant, mediàticament va aparèixer com un consens total. I una, o sigui, les vaques de reunions, el que per mi són una tècnica de mobilització. És una tècnica de mobilització de capitals i de persones. No? Llavors, aquestes tècniques de mobilització d'esquers, no? d'atracció del capital, el que deies tu. Però, justament després del 92, no? Doncs poc a poc, la gent d'aquesta ciutat vam anar recuperant els carrers, vam anar obrint espais de protesta, vam anar impulsant mobilitzacions que al principi eren de 100 persones i que després van ser de 400, i de 1.000, i de 2.000, i de 10.000, no? I així accelerant. Fins que ara no hem tornat a un altre cicle polític en què, no, certa gent, companys i companyes, han entrat a les institucions i ara estem un altre cop de reflux. Llavors ara, segurament aquesta gent que portem doncs, intentant, perquè ja tinc jo, avui porto humilitat, o sigui, perquè no sé què s'ha de fer, no sé què hem de fer, no sé què podem fer, no ho sé. No? Estic amb la companya, ens hem de defensar a mort, hem de cridar, hem de catalejar si que falta, hem de trobar-nos, urgent, trobar-se, autoorganitzar-se. Però jo crec que la clau és justament aprofitar aquests moments de debilitat per generar espais com els d'avui, no? I per això jo crec que és important, i almenys que, no? Almenys poder fer la pataleta i que escoltin que hi ha veus que estan en contra d'aquest model, d'aquesta via morta que no porta enlloc, i que és un atemptat contra la dignitat de la vida i que, per tant, a molts nivells, a més, i que és necessari aquest espai d'autoorganització i de generar aliances. I això, amb l'atomització que tenim ara mateix en moviment, és molt difícil.